Anem ara cap a la Garriga. El municipi està preparant un homenatge a les persones del poble que van ser deportades a camps de concentració nazis. Els últims mesos, diverses investigacions han aportat noves dades sobre aquests fets. Una de les persones que ha participat en aquestes investigacions és l'historiador Quim Fornés. La nostra companya, la Gemma Permanyer, és a casa seva, on ha dut a terme la tasca d'investigació. Gemma, explica'ns com ha anat aquesta història. Doncs, Miqui, tal com avançaves tu, la Garriga farà un homenatge a les persones que van ser deportades i fins i tot van morir en camps de concentració nazis. Recentment s'ha descobert l'existència de dos nous garriguencs que havien passat per aquesta experiència. Són en José i el Miguel Azuaga. I aquí s'hi ha arribat a partir d'una investigació que, com deies també, ha portat en Quim Fornés, que tenim aquí al costat, i de seguida parlarem amb ell. Però això parteix d'una primera investigació que van fer ells mateixos. En tot cas, el que farem serà seure aquí amb en Quim, en el seu despatx, on ha desenvolupat bona part d'aquesta investigació. Bon vespre, Quim, com estàs? Bé, bé. Parlàvem això, el descobriment d'aquests dos nous garriguencs que han estat en un camp de concentració, Mauthausen concretament. Com arribes a ells? Bueno, com ja has comentat tu, fa cosa d'un any, arran d'una conversa amb una persona d'aquí a la Garriga, amb l'Alfredo Codina, ella em va comentar doncs, que tenia un oncle que havia estat al camp de nazi de Buchenwald. Llavors, doncs, jo li vaig dir que evidentment, doncs, això es mereixia un record i que doncs, promouria un reconeixement públic d'aquesta persona. Llavors, bueno, vaig fer la recerca, va ser fàcil perquè ja em va passar el contacte de la filla d'aquest home, del Felip Codina, concretament es deia aquest home, i tal. I llavors, en el decurs d'això, vaig saber de l'altre deportat, que es deia Obdulio García. Aquest segon deportat, sabíem que també havia viscut a la Garriga, teníem algunes dades de la seva trajectòria sindical o política, era republicà, per descomptat, però la família havia desaparegut. O sigui, l'any 39 la família havia desaparegut. Llavors, doncs, em vaig dedicar a fer una recerca que va durar 3 mesos, en la que van col·laborar-hi gent del poble, gent que va brindar la seva col·laboració. I aleshores, finalment, l'homenatge en la manera de la col·locació de les Stolpersteine, que són unes pedres que estan fetes per una... Un artista alemany, a Caldes i a Granollers n'hi ha. Sí, exacte. I aleshores, bé, doncs això es va aprovar i es va promoure demanar que es fes aquesta col·locació. Aleshores, fa poc, l'amic Mauthausen ha rebut uns arxius nous de la Creu Roja Internacional, en el que ens alertava que hi havia dos garriguencs més que havien estat al camp de concentració de Mauthausen. Clar, la nostra sorpresa va ser veure, la meva sorpresa, i tant jo com el tècnic de patrimoni, el qual m'ha ajudat molt i ha col·laborat amb l'Enric Costa, clar, la sorpresa va ser que no els haguessin detectat fins a aquest moment. Per què no els havien detectat? Perquè aquests dos germans a Suaga, si mires al Banc de la Memòria Democràtica de la Generalitat, doncs, efectivament, surten com a deportats a Mauthausen, però, com que no van néixer a la Garriga, un va néixer concretament a Sóller, el gran, que és el Miguel Azuaga, i l'altre va néixer a Pont de Bar, aleshores, clar, nosaltres no els teníem detectats com a garriguencs. Varen fer la comprovació en el padró municipal i, efectivament, van comprovar que aquests dos germans havien viscut amb la seva família a la carretera de l'Ametlla número 15, que constaven en el padró municipal des de l'any 1933 i que fins i tot el 1940 encara figuraven. Que passa que ben segur que això era per un tema de falta d'actualització del padró municipal, perquè amb tota seguretat aquests dos germans varen exiliar-se amb la retirada republicana de Catalunya. Bé, aquests dos germans van fer l'itinerari habitual dels exiliats republicans, van anar als camps de concentració francesos i després van ser detinguts per la Gestapo en el batalló de treball militaritzat de l'exèrcit francès al qual van ser obligats a apuntar-se. I aleshores van ser enviats a Mauthausen. El gran va morir l'any 42 i el petit l'any 43.
Pel que sembla, que ens van dir els familiars, dels quals ara parlaré, el gran va morir malalt, la falta de menjar, la desnutrició, les malalties, doncs segurament van acabar amb la seva vida, i el petit, que és el Josep Azuaga, que va morir amb 25 anys, segons ens van explicar els familiars, els hi constava que havia mort a la cambra de gas. De fet, això corrobora el fet que ja sabem que part dels republicans espanyols, que estaven bàsicament concentrats en Mauthausen i a Gusen, que era un camp adjacent, part d'aquests republicans varen morir en les cambres de gas. Perquè els nazis alemanys els van utilitzar com a conillets d'Índies per veure el funcionament de les cambres, que després van generalitzar en altres camps. T'anava a preguntar, aquesta investigació que heu fet adjuntament també, com comentaves, amb el tècnic de patrimoni, sí, amb l'Enric Costa i també amb l'arxivera, l'Almudena Gutiérrez. Almudena, sí. Com l'han rebut els familiars? Bé, aleshores, el que anava a dir-te, llavors, quan ja teníem aquestes dades, ja sabíem on havíem viscut, aleshores jo el que vaig fer va ser dedicar-me a trucar portes. I vaig tindre la sort que vaig trucar a la porta d'una senyora que havia conegut a la família, una senyora que es diu Hortència, es va mostrar molta predisposició, i em va donar l'adreça, sabia el carrer, no el número, d'una de les nebodes, que és la Yolanda Sánchez. Vaig anar al carrer aquest, concretament, també, i allà doncs vaig fer el mateix, vaig trucar a portes i al final vaig localitzar la neboda. Bueno, llavors la neboda, vam aconseguir una entrevista amb la germana, que encara viu d'aquests dos germans, que és l'Eugènia Azuaga, que té 93 anys, i la veritat és que l'entrevista va ser molt emotiva, i tant la dona gran, la germana, com la neboda es van mostrar molt interessades, ens van donar dades, no tenien documents concrets, tenien dades, records, etc. i tal, i va mostrar molt el seu agraïment per un fet que jo crec que cal ressaltar-lo, i és que hi ha molts, molts familiars de famílies republicanes doncs, que necessiten que es reconegui l'esforç i el patiment dels seus avantpassats en la lluita doncs, per la llibertat i la democràcia al nostre país. Sí. I per tant, d'alguna manera, aquesta gent doncs, se sent molt agraïda perquè es faci aquest record i també a l'homenatge corresponent que ara farà l'Ajuntament. Silencis que es van trencant i que fan també que altres persones ja t'hagin contactat també per fer noves recerques. Ah, efectivament. Sí. Ara, un capítol pendent que tenim aquí a la Garriga és fer la recerca dels processos de repressió contra republicans garriguencs. Sabem doncs, que hi ha republicans garriguencs, a part dels que van morir al front, hi ha els republicans garriguencs que van ser reprimits, que van ser afusellats, alguns al Camp de la Bota, altres llocs, i llavors hi ha alguns d'aquests familiars que estan interessats en que també es regiri el passat i se'n sàpiga alguna cosa d'ells. Doncs Quim, gràcies per acostar-nos a aquesta recerca, molts encerts amb les que emprendràs de nou, i ja ho sabeu, us ho hem explicat ara, la Garriga farà aquest homenatge a tots els deportats durant el nazisme, que inclourà també aquestes dues noves persones que s'han descobert amb aquesta investigació que ens acaba d'explicar en Quim Fornés.